tothom. La tècnic Jur ja em diu que ja podem començar. Benvinguts al cicle de conferències Les Bernardes, la nova realitat. En primer lloc, excusar la presència del director Robert Fàbregas. Ha tingut que assistir a uns compromisos ineludibles i no podrà estar amb nosaltres. Soc David Blanco, també formo part de l'equip de Les Bernardes i intentaré dinamitzar el millor possible la conferència d'avui, la tercera del cicle. A la primera vàrem parlar de medicina, a la segona vàrem parlar de tecnologia i innovació i avui hem volgut fer referència al món de la cultura, concretament a la cultura contemporània. Per cert, sapigueu que els participants podeu anar participant amb preguntes en el xat de la plataforma. Llavors, avui, tractant d'aquest tema de la cultura contemporània, tenim el plaer de comptar amb la Judit Carrera, directora del CCCB de Barcelona, el Centre Cultural de Cultura Contemporània de Barcelona, entitat referent a la cultura contemporània de Catalunya. La Judit és llicenciada en Ciència Política i de l'Administració a la Universitat Autònoma de Barcelona. Va obtenir un diploma d'Estudis Avançats a París. Del 2011 al 2016 va ser membre del plenari del Consell de Cultura de Barcelona. Ha col·laborat a la secció Catalunya del diari El País i ha estat columnista del diari Ara. Des de l'octubre del 2018 és directora del CCCB amb substitució de Vicenç Villatoro. La conferència d'avui tindrà un format diferent a les anteriors. No hi haurà una única exposició de la ponent, sinó que li anirem fent preguntes i al final farem algunes preguntes que heu fet els participants. Judit, a veure si està connectada ja i podem parlar amb ella. Hola, Judit. Hola. Hola. Què tal? Benvinguda i moltes gràcies per acceptar participar en aquest cicle, perquè a més sabem que ets una persona molt ocupada. No, moltíssimes gràcies a vosaltres. El que em sap greu és no poder ser a Salt en persona. Sí. Sí, ja estic aquí. La Júlia em deia que s'havia d'activar. Molt bé, doncs, si et sembla, comencem. Sí. Comencem per la primera pregunta. Com ha afectat la pandèmia de la Covid-19 al CCCB? Quines mesures heu hagut de prendre o canvis heu hagut de fer? Bé, en primer lloc, moltíssimes gràcies per la invitació. Això em sap greu no poder ser a Salt en persona. Espero que puguem recuperar aquesta visita aviat. És un lloc que m'estimo molt i que per mi és molt referent també de moltíssimes coses, de manera que espero que puguem restablir aquest diàleg personalment molt aviat. La pandèmia ha tingut un efecte molt gran en nosaltres, com a tothom, diguéssim. Hem patit, en primer lloc, un tancament de 3 mesos, que és un tancament inaudit en la història del CCB, un tancament absolut de les nostres instal·lacions, que és una cosa que no passa mai. Nosaltres tanquem molt pocs dies l'any i, per tant, ha estat una aturada molt dramàtica de la nostra programació i de la nostra activitat, que és una activitat feta en col·laboració amb moltíssimes entitats i actors del nostre sector cultural i, per tant, ha estat una aturada molt brusca, molt llarga, que ha tingut un impacte molt punyent per nosaltres, que ens ha permès, que per una banda ens ha obligat d'alguna manera a reconvertir l'activitat que teníem prevista, tota aquella que hem pogut, en activitat digital tant com hem pogut, que no ha estat tot el que haguéssim volgut fer, però en tot cas ens ha forçat a repensar una mica quina és la nostra funció, quines són les qüestions del nostre ADN que volem preservar en aquest món. Jo crec que encara no podem dir post-Covid, perquè el Covid encara el tenim present aquí, però sí que sota el Covid quines són les noves condicions i quines són les condicions del nostre ADN que en absolut volem canviar i, en canvi, quines són les fórmules concretes en què això es traduirà en el futur. Llavors, ara hem reobert les nostres portes des de mitjans de juny i estem recuperant una certa normalitat en la nostra activitat. Per nosaltres, el CCB és fonamentalment un espai de trobada, una cruïlla de mons diferents. Nosaltres som un espai multidisciplinar
sense col·lecció pròpia. Tenim la forma de museu, però no som un museu tradicional en aquest sentit, som un centre de reflexió i de debat a través de diferents llenguatges i de diferents formats. Organitzem grans exposicions, festivals de tota mena, trobades, projeccions audiovisuals, etc. I aquesta barreja de llenguatges és per nosaltres la nostra principal singularitat. I això és el que estem intentant recuperar a poc, a mesura que les condicions sanitàries ho permetin i estem satisfets que pugui ser així. Llavors, més personalment, com a directora del centre, què és el que més t'ha marcat i sorprès de la situació que hem viscut i que estem vivint? Bé, per mi ha estat, per una banda, una situació una mica paradoxal, perquè sabíem que una pandèmia d'aquestes característiques podia passar, perquè estàvem advertits per part de la comunitat científica i per als grans organismes internacionals que sabien que una pandèmia d'aquestes característiques podria arribar. Potser no érem conscients, amb tot el que té a veure amb l'emergència climàtica i amb els canvis que estan havent-hi, la manera que tenim d'evitar el planeta, no sabíem quan arribaria i en el fons pensàvem que potser no arribaria de manera tan immediata. Per mi el xoc principal, més enllà de la gravetat de la crisi, de la crisi sanitària, de la quantitat de mort que ha generat aquesta pandèmia arreu del món, és també el fet d'haver viscut en primera persona una crisi que sabíem que al final genera una por molt gran sobre el futur, que d'alguna manera ens ha posat la por al cos de la nostra pròpia supervivència com a espècie en el planeta, i crec que això és un sacseig molt important que espero realment que serveixi de lliçó per poder treure algunes conclusions i poder canviar algunes maneres que tenim d'evitar el planeta. Llavors, tornant al centre, què consideres que suposarà abans i després del coronavirus pel centre? Em refereixo a que pot ser que hi hagi menys visitants, més presència a les xarxes, tot i que està claríssim que el contacte directe amb l'obra o tocar un llibre amb les mans o el diàleg o escoltar i parlar de tu a tu no es pot substituir, això. Sí, efectivament, nosaltres no volem renunciar a ser un espai de trobada, a ser un lloc presencial. No pensem que en aquests moments és més important que mai tenir llocs on ens puguem confrontar amb la gent que és diferent a nosaltres i, per tant, aquest ser un espai de generació de comunitat, d'alguna manera. I, evidentment, això ja està tenint un impacte molt gran per nosaltres. De moment no podem encara organitzar activitats relativament massives, hem de controlar els nostres aforaments, hem de garantir les distàncies entre, com tothom, i hem perdut també una cosa que ens interessava molt, que és aquest nivell d'interactivitat a dins de les nostres exposicions. Ara mateix, per exemple, tenim una gran exposició que recomano moltíssim sobre els videojocs, com la dimensió cultural dels videojocs, que era molt jugable, teníem més de 20 punts en els quals l'espectador no només era un visitant passiu, sinó que era part activa de la pròpia tesi de l'exposició, i això ho hem hagut d'eliminar en aquests moments. I, per tant, està tenint un impacte molt evident amb nosaltres. Encara no sabem quin és l'abast i quan duran aquestes restriccions. El que sí que ja sabem és que el virus serà amb nosaltres durant una temporada llarga i que, per tant, crec que és important i crec que també en podem treure alguna conclusió positiva d'intentar reimaginar-nos i repensar la manera com tenim de vincular-nos amb els nostres públics. D'alguna manera, nosaltres ja estàvem immersos en una reflexió sobre la necessitat d'obertura dels centres culturals, la necessitat de crear ponts amb el dins i el fora de la institució. Pensem que els espais culturals són fonamentalment espais de relació amb el seu entorn més immediat també, i això ens obligarà potser a fer activitats als nostres espais exteriors, jugar una mica amb els espais virtuals. Això segur que serà també un impuls als nostres canals digitals, i això és una cosa que ja estem treballant des d'ara. Llavors, ja parlant més generalment, quins reptes de present i de futur han d'afrontar els centres culturals? Vull dir, generalment, ja et dic, pot haver-hi un canvi fins i tot
amb el format dels teatres, de cinemes, amb la construcció dels edificis i tot plegat. És evident que tindrà un impacte. No sabem exactament quina magnitud, de quina magnitud serà el canvi, quines seran les repercussions que tindrà això en el nostre dia a dia. Nosaltres confiem en poder recuperar el que deia abans, l'esperit dels espais culturals, que ser un lloc de trobada, un lloc on compartir coneixement, un lloc de participació, un lloc de creació de comunitat, com deia abans. Llavors, això hi ha moltes fórmules de fer-ho. El que està clar és que les formes amb què ho fèiem fins ara, doncs algunes estan qüestionades, algunes poden posar en risc els nostres visitants i, per tant, hem de trobar noves fórmules que crec que passaran a curt termini per aquesta tríada de vincle entre els canals virtuals, els espais presencials i els espais exteriors, que passa també perquè entenguem que els centres culturals i els grans museus no són llocs encapsulats, sinó que formen part d'un entramat urbà, d'un entorn urbà més ampli, i que, per tant, és important que també puguem projectar la nostra activitat més enllà de les nostres pròpies parets. I crec que en aquest sentit això ja era una cosa que era interessant de fer abans de la pandèmia, que aquesta pandèmia ens impulsa a fer aquest gest de manera una mica més ràpida o més imminent del que ens havíem imaginat que faríem. Parlant dels espais exteriors, com dius, el CCCB teniu de macos, teniu ja previst usar-los, vaja. Sí, de fet, sempre els hem fet servir. Nosaltres tenim un pati interior, que és com un espai interior que fem servir molt per projeccions de cinema, per actuacions de dansa, i en aquests moments hi estem fent activitat educativa diversa, de clubs de lectura per nens i per joves, per alguns casals d'estiu que estem desenvolupant també. I, per tant, d'alguna manera ja ho havíem fet servir, però ara ho haurem de fer servir de manera molt explícita perquè sabem a ciència certa que els llocs tancats amb molta gent són un espai mínimament de risc. Anem a tocar el tema dels diners una mica, ja en principi. Sempre que hi ha una crisi econòmica, la cultura és un dels segments que més pateix, més perjudicats. Per què la cultura no està prou arrelada a la nostra societat actual i depèn molt de l'administració? Segurament hi ha múltiples respostes a aquesta pregunta que és tan important. Jo crec que la importància relativa que té la cultura en una societat també depèn de la seva història i de la seva tradició, d'alguna manera. I el nostre país és un país pobre en tradició cultural, perquè tenim una història molt curta de democràcia, d'alguna manera. O sigui, tenim un recorregut molt curt i, per tant, no hi ha hagut un impuls des de l'Estat i des dels diferents estaments polítics per impulsar, per creure en la cultura com un motor de progrés social, d'alguna manera. I, per tant, hi ha hagut aquesta història tan intercalada amb dictadures, amb cops militars, etc., que fa que no hi hagi hagut una creença o una confiança en la cultura com un lloc de progrés i de millora de les condicions de vida de la societat. I això és una cosa que és acumulativa amb el temps. Vull dir que no és una cosa que diguis, mira, de sobte un govern decideix una cosa, sinó que hi ha una sèrie de capes que sedimenten i es van acumulant amb els anys. Llavors, hi ha altres països del nostre entorn en què s'ha cregut profundament en la lectura, en l'educació, en la cultura com una manera d'articular també la societat i de fer-la mirar cap al futur de manera constructiva. I això no és el cas del nostre país i fins que no ens creguem col·lectivament, això no és responsabilitat només dels polítics, és una responsabilitat col·lectiva. Que això és així, doncs, malauradament, patirem encara molts dèficits culturals i molts dèficits democràtics. Així, llavors, lligat amb la mateixa pregunta, com creus que podem fer o creus que hi ha alguna solució perquè la cultura no depengui tant de les administracions i més de la societat civil? Com tinc entès, passa als Estats Units que la gent està més acostumada a fer aportacions o donacions.
Sí, hi ha diferents tradicions. No? Hi ha la tradició més inspirada en França, no? Que és aquesta idea de que l'Estat-nació és el que proveeix, no? O el que garanteix, no? O que creu en alguns principis que són importants i, per tant, els defensa. No? I la tradició més liberal i més anglosaxona, en la qual es confia més en la responsabilitat individual de cadascú i es confia que l'individu i la societat és capaç d'invertir en allò que creu que és important. No? Nosaltres estem alineats en aquesta tradició més aviat francòfona, no? En la qual es confia o es depèn de manera bastant exclusiva de l'Estat i això és una tradició que costa molt de revertir, entre altres coses perquè es necessita també una societat civil molt forta, molt pròspera, no? I això és una realitat que en aquests moments tampoc no necessàriament tenim. Llavors, parlant del tema de la ubicació dels centres, un centre cultural com el CCB, situat al Raval de Barcelona, similar com les Bernardes a Salt, poden revitalitzar el seu entorn urbanístic? O creus que potser té un efecte contrari i els perjudica l'estar en aquests llocs? Jo crec que perjudiquen els propis centres, vols dir? Sí. No, jo crec que és importantíssim concebre els espais culturals com uns nodes que formen part d'un ecosistema més ampli. Aquest ecosistema vol dir que estan inserits en una sèrie de trames socials i urbanes de la qual no poden ser indiferents. Jo crec que és importantíssim que la cultura estigui impregnada i sigui un lloc que sigui interpel·lat per les moltíssimes dinàmiques, diguéssim, socials i culturals que hi ha al seu entorn més immediat. Per nosaltres és un repte meravellós estar treballant al Raval, que és un dels barris més complexos de la ciutat de Barcelona i alhora també és un barri molt exemplar en moltes coses. És un barri que en molt pocs anys va passar del 2% al 55% de població d'origen no europeu, en un canvi molt ràpid i molt profund i que s'ha produït sense explosió de conflictes remarcables, per dir-ho d'alguna manera. I per nosaltres és un repte interessantíssim formar part d'aquest entramat complex que ens interpel·la, que ens obliga a pensar noves maneres de viure junts, que ens obliga a pensar com han de ser les nostres ciutats, que ens obliga a confrontar-nos amb la diferència en el nostre dia a dia. I per nosaltres crec que és importantíssim que museus i espais culturals en general siguin sensibles al seu entorn més immediat. Nosaltres no tenim un altre sentit que formar part d'aquest ecosistema i d'intentar interactuar-hi de manera més activa. Molt bé. Llavors, l'Eduard m'ha passat ara, encarregat d'estar amb el xat, un parell de preguntes fetes pels participants. La primera ens la fa el Carles Espígol de Blanes, que ens pregunta quina sensació li agrada que s'endugui el visitant del centre del CCCB. I aprofitaria jo per preguntar també, ara en aquests moments, quina sensació tenen amb la dinàmica que es porta ara? I després, personalment, quina t'agradaria que se'n portessin? A mi el que m'agrada pensar és que els nostres visitants, que no són visitants passius, sinó que formen part de la nostra comunitat. Nosaltres entenem el CCB no pas com un temple que es ve a contemplar, sinó com una àgora, com un espai de diàleg, d'un diàleg obert amb la nostra ciutadania. A mi el que m'agrada és pensar que el CCB és un lloc d'aprenentatge i que potser s'aprèn alguna cosa que no es coneixia abans, però sobretot a vegades també que són capaços de canviar d'opinió, d'una opinió que tenien potser prèviament, doncs venen allà i són capaços de pensar alguna cosa que no se'ls havia acudit abans, que hem estat capaços d'obrir imaginaris, d'ampliar els horitzons del que coneixem. I també per mi és importantíssim que l'experiència al CCB vagi acompanyada d'una experiència d'emoció i d'una experiència sensible, que no sigui només una qüestió racional i de coneixement, sinó que hagi estat una experiència també de generació d'emoció, que finalment l'emoció és el motor de l'art i de la cultura. I en aquests moments tan complicats, en què hem estat tots tancats més de 2 mesos, que ha posat de relleu d'alguna manera la importància del viure junts, aquests dies que hem enyorat tant el poder-nos relacionar amb els altres, crec que finalment la cultura és el vincle amb els altres de diferents maneres, el cinema,
la literatura, el teatre, no? És com somiar o com pensar què vol dir estar junts o què vol dir viure en comunitat. I per mi, d'alguna manera, el que esperem també aquests dies més especials, més enllà del que acabo de comentar, és que els nostres visitants trobin en el CCB un espai confortable, un espai hospitalari i acollidor, que no sigui un lloc fred, un lloc distant, i per tant hem fet un esforç molt gran d'adequació dels nostres espais perquè siguin càlids i siguin realment acollidors i per tant que sentin que d'alguna manera el nostre espai és un refugi, és un espai on sentir-se protegit i que no se senten en risc. Estic segur que aconseguiu els vostres objectius. I després, per últim, una pregunta que ens fa en Miquel Garriga de Sal, una pregunta curiosa per tu, que pregunta quins centres d'art i museus t'ha agradat més visitar? Quina bona pregunta. A mi, la veritat és que m'agrada moltíssim visitar-los tots. No sé, a mi el que més m'agrada quan viatjo, quan em moc de casa meva, diguéssim, el que m'agrada és entrar als museus o entrar als espais culturals que em reflecteixen com és aquell lloc que estic visitant. D'alguna manera, per mi, els espais culturals són sempre un reflex del lloc on estan. Són sempre un reflex de la seva història de l'art, de les seves preocupacions. És de la mateixa manera que m'agrada molt entrar en una llibreria d'una ciutat que no conec, perquè estant en aquella llibreria entenc una mica quins són els temes que estan en l'aire, què és el que preocupa. I d'alguna manera em costa molt triar exemples concrets perquè m'agraden molt els grans museus universals, la Tate de Londres, el Louvre de París, m'agraden moltíssim els grans museus, però també m'agraden molt els espais més marginals o més perifèrics que d'alguna manera surten d'aquest cànon oficial, del cànon del que es diu o del que està establert i ens diuen alguna cosa en els marges. I en aquest sentit m'agraden molt els centres petits que estan en un lloc fora d'on estan posats els focus habitualment. Per tant, la veritat és que sóc una bona malalta, diguéssim, de la visita d'espais culturals arreu del món. Molt bé. Bé, t'esperem a les Bernardes amb els braços oberts quan vulguis. Sí, vindrem aviat. Molt bé. Hem arribat al final d'aquesta tercera conferència. Podíem anar preguntant, però bé, fins aquí arribem. Moltes gràcies, Judit, per haver estat amb nosaltres i per la teva preuada col·laboració. Esperem veure-nos aviat. I també bé, gràcies a tots els participants. Us emplacem a la propera i última conferència, el proper dijous, el 9 de juliol, a la mateixa hora, en la que parlarem de turisme amb el vicerector de la UDG, el senyor José Antonio Donaire. Gràcies a tots i molt bon vespre. Moltes gràcies a tothom per la seva atenció i espero veure's aviat. Igualment, Judit.